Hola, som les classes de P5 d'Escola Amor de Dios. A principi de curs vam fer un projecte sobre els aliments. Vam parlar de moltes coses, sobretot d'on provenien els aliments. Molts venen del camp i de la granja. Si barregem alguns, fem més aliment. Però el que més us va agradar és la piràmide dels aliments. La piràmide és un dibuix d'una piràmide. La part de baix estan els aliments que tenim que menjar més i la part de dalt tenim que menjar menys. Mirem la piràmide, ens van preguntar si nosaltres menjàvem bé. Un d'aquells dies van anar al mercat. La majoria de tots nosaltres no havien anat mai perquè els nostres pares s'acostumen a comprar al supermercat. Al mercat vam tenir que buscar molts aliments. Vam descobrir que dins d'un mercat n'hi ha moltes botigues. Peixateries, carnisseries, bogeries. Forn de pa, pastisseria, menjar preconat i molt més. Al mercat el menjar no està en bosses. El botiguer pesa el que vols i ho dona. Vam venir a l'escola i vam fer la nostra pròpia piràmide dels aliments. La piràmide dels aliments la va fer el Departament d'Alimentació dels Estats Units. Ens ensenya de quins aliments tenim que menjar més o menys. Ho fem bé? Vam apuntar a casa el que menjàvem una setmana. Vam mirar al col·legi els menús i vam fer una gràfica i vam descobrir que no menjàvem gaire bé. Menjàvem molts dolços, poc peix, fruita i verdura. Ho teníem que intentar corregir-lo. Vam fer de cuiners. Vam fer pa. Marmelada de maduixa. Mató i ara els nostres companys l'explicaran. El primer dia vam voler fer pa, però per això necessitàvem fer la massa d'esmara. Es necessita farina integral i aigua. El primer dia ho vam barrejar i ho vam deixar que reposi. El segon dia hem quitat la meitat, hem posat més farina i aigua i hem deixat que reposi. El tercer dia feia molta pudor i no havia crescut i no ens havia sortit. Com no ens va sortir bé, vam utilitzar llevat. Per fer el pa necessitem sal, farina, aigua, una miqueta d'oli i llevat. Arrentem les mans, que és molt important. Vam barrejar tot i vam fer la massa. Vam deixar que reposi ben tapada i es va fer molt gran. En aquesta massa ho van amassar i amassar. L'hem donat forma, l'hem metit al fons de la cuina i us va sortir un pa boníssim. L'altre dia vam fer marmelada de maduixa. Per fer marmelada necessitem maduixes, sucre i una miqueta d'aigua. Vam rentar les maduixes i les vam tallar. Les vam deixar a una cassola amb maduixes, sucre i una miqueta d'aigua. I el vam remenar i remenar molta estona. Vam posar uns pots i feia ben bona olor. L'endemà vam fer un berenar tots junts amb el pa i la marmelada. També vam fer mató i per això hem anat a una granja. Se necessita llet i vinagre. La llet la van tunyir munyint una vaca i la llet surt calenteta. La llet es posa a bullir i tirem vinagre i la llet es talla. Escola s'apreta molt per treure el zero. El vam portar a casa amb la tor i el vam menjar amb la família. Hem après moltes coses, però el més important... Per això hem de menjar pocs dolços i molt peix i verdura per estar sants i forts. És molt divertit cuinar els nostres propis menjars i, a més, estan boníssims.